Iep, avui vinc a parlar-vos de les mongetes, de la cocció de la mongeta. Bé, aquesta és mongeta blanca, és la mongeta originària d'Amèrica, de Sud-amèrica, de Centroamèrica. No hem de confondre amb els fresols, que són originaris d'Àfrica i es cultiven a Catalunya gairebé des de l'època romana, que Sant Isquins els van portar. Aquests no, aquests venen producte a partir de la colonització d'Amèrica, no? És un dels productes. S'han anat fent varietats autòctones, la mongeta del Gaig s'atenciona de les més característiques. La mongeta en principi s'ha de tenir amb remull, l'hem de tenir amb remull unes entre 6 i 8 hores. Hi ha trucs, per no posar-la en remull. Hi ha qui l'escalda, és a dir, la posa amb aigua, l'escalden i la deixen un parell d'hores amb aquella aigua calenta. És un mètode que no he fet mai. Hi ha qui la fa directament sense posar-la en remull. Moltes més hores de cocció, si tens una olla a pressió, doncs perfecte. La manera que jo les faig i que jo recomano de fer-les, posar-les en remull, això, 6-8 hores. Veurem que es van inflant, van creixent, al cap de les 6-8 hores les han tingut en remull. Jo li poso sal, hi ha qui no li posa, jo ja li poso sal, i us explicaré ara el per què. Perquè jo no li canvio l'aigua, és a dir, aquella aigua de tenir en remull les poso a bullir fins que arrenca el bull. En el moment que arrenca el bull treu tota l'escuma, paro el foc i els hi canvio l'aigua. Les netejo ben netejades i canviem l'aigua. Si ho feu així, veureu que us quedaran molt millors. Un cop fet això, les tornem a posar a bullir amb l'aigua o amb brou. Ja veureu, jo tinc una recepta que la podeu trobar en el meu TikTok, amb les quals faig amb brou de peix. I queden impressionants, vull dir, molt delicioses, perquè agafen tot el gust del brou. Doncs bé, les tornem a posar a bullir en el brou o en l'aigua i reservem part del líquid de l'aigua del brou a la nevera, que el tinguem ben fred. El posem a un foc baix mig perquè ha d'arribar a arrencar el bull, però cada cop que arrenca el bull li posarem una cullerada, un cullerot de líquid fred, de brou de peix o d'aigua. Així ens trencarem el bull. Aquesta és una forma de que no se'ns trenquin, de que la pell no ens surti i que ens quedin ben tendres. És un truc, i ja dic que és un truc professional, que us funciona molt bé. Simplement és això. Cada cop que arrenca el bull, li anem posant aigua freda. I així fins que es vagi fent. Clar, si ho feu en una olla a pressió, això no ho podreu fer. Si ho feu amb l'olla tradicional, que és com ho acostumo a fer jo, doncs llavors no hi ha cap inconvenient i ho aneu fent. I fins la cocció depèn de la mongeta. Hi ha un tipus de mongetes que les tens fetes en 1 hora i mitja, 2, n'hi ha que són 2 hores i mitja, 3. Això depèn una miqueta i és qüestió d'anar provant de com us agradi. A mi m'agrada feta però que no es desfaci, hi ha qui li agrada molt tova. Jo m'he trobat gent cuinant-ho professionalment que els agrada encara molt més tova de com les fèiem. Això va depèn dels gustos i depèn, si després no heu de fer una crema o no heu de fer algun altre plat, doncs evidentment no les bullirem més per fer la crema. Si volem fer una crema de mongeta, si les hem de fer després saltejar-les amb aigua i julivert per la botifarra, jo no les faria tant. Però això va a gustos, això sí que ja no m'hi poso. I, bueno, simplement una miqueta explicar-vos el tema de la mongeta. Qualsevol dubte me'l poseu aquí baix, també em podeu fer preguntes a través d'Instagram o a través del TikTok o a Twitter i us intentaré explicar més coses a partir de la pàgina web, perquè hi ha diferents tipus de llegums i tots es couen diferents, Això és per les mongetes, no serveix ni per les llenties, ni pels cigrons, ni pels fesols. Els fesols d'ull negre típics de la part de l'Empordà, de la part de Girona de Catalunya,